Molt bones. Aquí estem ara al Pessebre de Vivent de Gironella i res, doncs, se celebra el casc antic de la vila. Està organitzat bàsicament per les entitats del poble, que són l'agrupament Escolta Sebastià Montraveta, l'escola CEIP Gironella, l'escola FEDAC Anunciata, també hi ha els geganters de Gironella, hi ha també l'escola Vall d'Aura, i a través d'aquesta col·laboració amb l'Ajuntament doncs, fem possible tot això. A partir d'aquí doncs, és un passeble familiar, fàcil d'accedir-hi, i on tot pujant per el casc antic i baixant pràcticament entre mig dels carrers doncs, pots fer una plàcida estada al pessebre. Thank you.
persones, els leprosos! Són persones! Són persones, els leprosos! Tenim dret de ser persones i som persones! Silenci! Que clar! Tu també, germà! Són persones! Són persones que són lliures! No, us portarem a la màquina de tortura, si no que sé! Si volem sortir! No puc. Aim it at his door and then knock three times and when he answers, Sandy Claus will...